Ai, Anna, no saps el que m'ha passat. Què t'ha passat? M'he enamorat Enamorar-te d'aquí? d'un llibre. Anda, si ja saps que a mi aquestes coses no m'agraden. Que sí, que sí. Mira, mira, és aquest. Es diu Crepuscle. I de què tracta? Doncs tracta d'una noia, la Bella, que se'n va a viure amb el seu pare a Forks i s'enamora d'un vampir, Edward Cullen. Ah, que interessant, no? Sí, sí. I a tu no t'agraden aquestes coses, no? Ja, però m'ho pots deixar? Vinga, va, te'l deixo. El cap de setmana que ve torno, vale? Vale. Adéu.